nit s'adhereix a les parpelles, l'ocell immòbil et clou els ulls, mentre tots els camins et travessen. Una densitat oscura ofega el camí delitós de l'heure, pols de tiges, tremor i pàlpit de fullatge, entre espies de tristesa. De nou l'onada de terra s'abat contra la pell ensacuda, arreu roses blanques, arreu volada de pètals. De l'arbre en el vell jardí de les despulles.